Bé, bona nit, són les 10 i un minut, comencem. Abans de parlar del tema que ens ha portat aquí, sobre el canvi climàtic, deixin-me, potser alguns de vostès ja han estat fent la visita a la casa, però en qualsevol cas faré un petit resum molt breu d'on som. Som a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans i potser, veient el tema, segur que els que estan aquí, alguns que especialment que veig que no els sorprendrà perquè són de la casa, però potser els sorprendrà que en l'Institut d'Estudis Catalans, el dia aquest de la nit de les acadèmies, també es pugui fer una xerrada que no sigui parlar dels diacrítics o de parlar de la nova gramàtica o que parlar de la nova ortografia, no? Perquè és una institució que, des del punt de vista de la societat catalana, sobretot, però no únicament, això és el que volia assenyalar, sobretot el seu paper o la seva repercussió està en la normativa de la llengua. Tanmateix, l'Institut, bé, no m'he presentat, jo soc Josep Enric Llebot, la meva professió, soc físic, però soc també en aquest moment secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans, i en qualitat d'això els estic parlant en aquest moment. Llavors deia que l'Institut fou fundat l'any 1907, és a dir, que més de 100 anys, per Enric Prat de la Riba, aleshores era el president de la Diputació de Barcelona, i en el seu moment era en ple noucentisme. Els objectius de creació d'aquesta casa era el rigor científic, la catalanitat, l'obertura a l'exterior. És a dir, uns objectius que en el seu moment, en la societat ara del segle XXI, ens poden, diríem, sobtar. En el seu moment eren molt adients en una societat catalana, des d'un punt de vista estrictament de les ciències, doncs, amb moltes mancances, que aleshores la creació de l'Institut d'Estudis Catalans va donar un gran impuls a institucions que ara actualment tenen el seu recorregut independentment de l'Institut, com per exemple podia ser l'Institut de Meteorologia de Catalunya o l'Institut Geològic de Catalunya o l'Oficina d'Onomàstica, etc. És a dir, que tota una sèrie d'organitzacions, d'institucions que en aquell moment varen rebre un impuls per part dels fundadors de l'Institut i que després, afortunadament, doncs, amb alts i baixos en tota la història que vostès coneixen, doncs han seguit i han perdurat fins als nostres dies, no? Llavors, actualment l'Institut té al voltant de 300 membres, dels quals gairebé la meitat membres numeraris i la meitat membres emèrits, i té una vuitantena de membres corresponents, que són membres que en principi la majoria no resideixen ni a Catalunya ni als països de parla catalana, sinó són de l'estranger. La temàtica sobre la qual aquests membres treballen no és només la llengua, sinó que és la llengua, la història, les ciències exactes, les matemàtiques, la física, la química, ciències socials, és a dir, tots els àmbits de la cultura o del coneixement. I és en aquest sentit que aquests membres estem dividits en cinc seccions, estem organitzats en cinc seccions. Una secció, la més coneguda, torno a repetir, la secció filològica, però hi ha una secció d'història i arqueologia, una secció de ciències i tecnologia, una secció de ciències biològiques i una secció de filosofia i ciències socials. Llavors, en aquest context, jo els parlaré avui, no m'estendré més perquè si no ja és una mica estrany fer una xerrada parlant del canvi climàtic. Jo crec que és la primera vegada que em passa això, a les 10 de la nit, però per tant no esgotaré la possibilitat i l'agraïment de que vostès hagin pogut venir a escoltar aquesta xerrada, però començaré a fer-la realment per parlar del tema que ens ocupa. Sisplau, si podeu. Sí, ja està. El tema del canvi climàtic i justícia social, el títol, no és només posar un títol que sigui una mica cridaner, que sigui una mica potser trencador, podríem dir, no gaire trencador, però una mica trencador respecte al que s'acostuma a dir en els àmbits de la societat quan es parla del canvi climàtic,
És perquè realment, des del meu punt de vista, des del punt de vista de la gestió dels problemes que tenim la societat actual, en aquest moment la justícia social pel que fa als temes de canvi climàtic és un tema més important que la ciència del canvi climàtic. La ciència del canvi climàtic, el canvi climàtic es va començar a parlar, però no pas en la societat, en el segle XIX, a finals del segle XIX. Però realment la gran polèmica o la gran insistència sobre els temes que comportava i les conseqüències del canvi climàtic estan, podríem dir, fent així una visió molt, molt ràpida, esquemàtica, en el darrer quart del segle XX i tot el segle XXI. No? Llavors, quan es començava a parlar amb insistència públicament a la societat del canvi climàtic, realment els temes científics eren temes importants, eren temes que es qüestionaven, temes que no estaven ni molt menys clars i que, per tant, el debat científic respecte a la pròpia existència del fenomen, però a més i sobretot a les conseqüències del fenomen, era un tema realment molt, molt candent i molt important. Ara podríem dir que aquest debat, malgrat que a vegades el podem veure en els mitjans de comunicació, que encara hi ha qui diu això del canvi climàtic, doncs no ho és, ara diria que qui ho diu és realment un ignorant complet. El problema del canvi climàtic és un problema ben assentat, ben clar, o la qüestió del canvi climàtic, la qüestió de l'escalfament de l'atmosfera, i el que cal i els punts en els quals diríem hi ha discrepàncies, hi ha visions diferents, hi ha posicions diferents per part dels diferents actors, dels països, de les persones, de les comunitats, és en els temes de la gestió social i, per tant, la justícia, en aquest cas, la justícia social té gran importància. La presentació que faré serà, diguem, la primera part, diríem, molt clàssica, parlarem d'alguns fets, ja ho veurem, però que també intentaré assenyalar unes coses que a vegades no en som prou conscients o en general a la societat no se n'és prou conscient sobre alguns fets. Després parlaré una mica de tot el que ens apareix cada finals de novembre i començaments de desembre de cada any quan hi ha les reunions de la Conferència de les Parts de les Nacions Unides i llavors ens esquincem tots els vestits perquè els acords no són prou intensos o prou valents com per gestionar l'escalfament global. Veurem també un apunt de cap a on anem i finalment parlaré del títol de la justícia social, que entenc jo en aquest cas, o uns exemples. No es tracta de donar ni molt menys cap mena de lliçó ni de posicionament homogeni, sinó quins aspectes de justícia social hi ha darrere de la resolució del canvi climàtic. Comencem parlant d'alguns fets molt ràpids que de tots en som conscients i de tots ens han aparegut. Aquí veuen aquesta glacera de Suïssa l'any 2006, aquí el que és més rellevant veure que estem parlant de l'any 2006 i la mateixa del 2015. Tornaré a passar per si no s'han fixat, això és el 2006 i amb 9 anys aquesta glacera ha disminuït molt. Bé, això és un fenomen global, ben conegut, hi ha exemples en què això no passa, hi ha algunes glaceres que estan augmentant, hi ha algunes zones a l'Antàrtida que el gel està creixent, com hi ha altres zones a l'Antàrtida on el gel està creixent, però en principi és un fenomen ben conegut, ben determinat, ben mesurat, com aquestes fotografies que els hi passo. Aquesta és una altra situació, això és el desert d'Amboseli, a Kènia, on no es veu gaire bé. Això és totes aquestes fotografies ja poden veure que no són pas meves, són preses d'una exposició que hi va haver de fotògraf pel canvi climàtic, que prenien imatges que volien reflectir situacions associades al canvi climàtic. No? I llavors, aquí no es veu gaire bé, però això és un grup d'elefants que va caminant per aquí, aquí n'hi ha un que corre més, i aquí un grup de persones. Tant uns com els altres estan caminant buscant aigua, mancança d'aigua. Un problema que es produeix també periòdicament. Però observin que pel canvi climàtic també es donen aquestes situacions. Això és el Pantanal a Brasil, on periòdicament doncs, hi ha
tempestes, hi ha situacions que, com a conseqüència del canvi climàtic, doncs no manca aigua, sinó que en sobra. A Centre Europa, si fan una mica de memòria, els darrers estius ha plogut molt, hi ha hagut inundacions al Danubi com a conseqüència del canvi de les condicions ambientals. Per tant, a vegades la imatge aquesta que tenim també del canvi climàtic, que plourà menys, que farà molta més calor, que bueno, doncs hem de contrastar que les situacions no són homogènies a tot arreu i tot respon al canvi climàtic. Llegia fa menys d'una setmana que quan hi ha hagut aquest episodi del vòrtex polar que ha incidit sobre Estats Units, hi havia qui deia, bueno, però això no pot ser del canvi climàtic, aquest vòrtex polar, perquè és fred, és fred, pluja, neu, no? Doncs és conseqüència exactament del mateix, però és un fenomen contrastat amb això. És a dir, per tant, de les coses que passen, hi ha canvis, hi ha molts canvis en moltes direccions, que no són totes homogènies, però totes responen als efectes del canvi climàtic. Aquí tenen una imatge d'un huracà, de l'huracà Sandy, que va tenir lloc als Estats Units, però el que és important és que va tenir lloc a Nova Jersey. I potser algú de vostès pensarà, per què no ens parla del Katrina en comptes del Sandy? Doncs no els parlo del Katrina en comptes del Sandy, perquè el Katrina és un huracà que es va donar a la zona de Louisiana, a la zona de Nova Orleans, i a Nova Orleans, a la zona de Louisiana, cada any hi ha huracans més o menys intensos, però cada any hi ha huracans. Però en canvi, a Nova Jersey, no. Nova Jersey, no. I aquest fenomen va tenir molta importància, ja no tant pel fet físic que va produir que les cases d'assegurances tinguessin uns grans embolics per respondre a les assegurances de cases com aquesta, que va quedar pràcticament destruïda, sinó el tema era que es deia, bueno, però això pot tornar a passar, és a dir, realment és una qüestió greu i això va tenir molta influència en l'opinió pública als Estats Units. Temporal, com poden veure, perquè ara les coses estan anant en una altra direcció, però en el seu moment era encara amb el mandat del president Obama, però això va ajudar a donar suport a l'administració dels Estats Units per donar suport, en el cas de l'administració Obama, a els acords que es van poder assolir a París. Aquesta seria una situació doncs anàloga, però amb un altre entorn. Cases que estan anegades per la sorra i que no poden ser habitades més enllà. Tot això són una sèrie d'imatges, visions que podríem dir del canvi climàtic, que algú de vostès pot pensar, bueno, però això, aquestes coses sempre han passat, i és veritat, sempre han passat d'una manera o d'una altra. No? El tema que ens indica el clima, el canvi del clima o l'efecte del canvi del clima, és el fet de la recurrència d'aquests processos i que cada vegada són més genèrics a tot arreu. Però és veritat que no són episodis singulars, que no s'hagin donat mai, sempre s'han donat, però torno a dir, no amb la recurrència que es donen actualment. I això com a conseqüència de què? Com a conseqüència de què? Doncs com a conseqüència d'un fet que aquest gràfic d'aquí, també, aquest gràfic d'aquí, no hi ha ningú que el pugui qüestionar, ni que el pugui negar, ni que pugui dir que és fals, perquè això és la mesura contínua des de l'any 1958 amb un lloc que és un volcà en l'arxipèlag de Hawaii, l'observatori de Mauna Loa, sobre el contingut de diòxid de carboni atmosfèric des de l'any 58 fins pràcticament, doncs això em sembla que és fins a l'any 17. És a dir, el contingut de diòxid de carboni va augmentant periòdicament i sense cap mena de dubte. Per què està en aquest lloc de Mauna Loa? Doncs perquè, mirin, de diòxid de carboni a l'atmosfera n'hi ha molt poc. Tan poc que si no el busquem quan fem una anàlisi de l'aire no el trobem. Per això passen moltes altres coses. Quan anem al metge i ens fan una anàlisi hi ha concentracions de productes o d'elements que si no es busquen no es troben. No? Doncs amb el diòxid de carboni igual. A l'atmosfera hi ha menys del 0,03% de diòxid de carboni. I per tant, com que n'hi ha tan poc, no es mesurava. Fins que hi va haver un senyor, aquesta curva es diu la curva de Keeling, el senyor Keeling, doncs era en aquell moment, l'any 58, era un estudiant de doctorat que estava obsessionat en fer això, va donar tant la matraca als seus
els seus mentors per fer la tesi, amb èxit, devia ser molt persistent, que va aconseguir que un aparell en el qual ell estava treballant, que era un registrador continu del diòxid de carboni a l'atmosfera, un analitzador continu del diòxid de carboni a l'atmosfera, el poguessin instal·lar. Així ho van fer i per això aquest és el registre més antic que hi ha. Totes les altres dades que hi ha anteriors a l'any 1958 són dades indirectes, no de mesura directa del diòxid de carboni, sinó indirectes a partir d'altres tipus de metodologies. Aquestes altres tipus de metodologies són menys precises i, per tant, són més qüestionables en quant als resultats exactes, però aquest no, aquesta situació no. Per tant, més presència de diòxid de carboni, llavors podem dir per què, això també ja ho sabem, i es pot mesurar des d'un punt de vista objectivable, sense cap mena de dubte, que aquest diòxid de carboni té una part que té origen provinent de combustibles fòssils, i això es pot fer per una anàlisi isotòpica dels isòtops d'oxigen. No ve ara el cas parlar d'aquestes tècniques, però això pot ser una cosa purament objectivable des del punt de vista científic. Per tant, aquest diòxid de carboni està augmentant, aquest augment produeix que la, diguem-ho així, deixem-ho parlar d'aquesta manera, que la transparència de l'atmosfera respecte a l'energia que ens arriba, el que es diu l'efecte d'hivernacle, vagi sent cada vegada més petit i, per tant, es captura més energia i, per tant, l'atmosfera s'escalfa. Això és el que es diria amb l'escalfament global. Aleshores, per tant, aquest escalfament ningú, en principi, ningú el qüestiona. Llavors, si ningú el qüestiona, podem pensar si és bo o dolent. Aquesta és una bona pregunta. A finals del segle XIX es pensava que aquest escalfament era bo. Després veurem alguna transparència on hi ha algunes persones, alguns dirigents de països que encara estan opinant que aquest escalfament és bo, però després ho veuran. Això no avanço a mi mateix del que he de dir. No? Però en principi, si pensem que no és gaire bo, que això pot produir conseqüències no bones, doncs intentem gestionar-lo. No? I com es gestiona? Es gestiona d'una manera molt singular també per un problema ambiental. Es gestiona des de l'any... Hi ha altres elements, ara això és un resum, però des de l'any 1988 hi ha un grup que és un panel intergovernamental d'experts de canvi climàtic organitzat per les Nacions Unides, és el que amb les sigles aquestes es diu IPCC, que reuneix científics de tot el món en totes les àrees, en totes les àrees del coneixement que poden influir. I quan dic això, què vull dir? Inicialment, aquest grup de científics estava format més per científics naturals que coneixien l'atmosfera, que coneixien la química atmosfera, que coneixien la dinàmica dels ecosistemes, però ara en aquest grup doncs, hi ha molts economistes, hi ha molts sociòlegs, molts politòlegs, és a dir, hi ha gent extraordinàriament variada. Llavors, aquest grup es forma a l'any 1988 i va fent informes. Va fent periòdicament informes. Aquests informes què són? Doncs aquests informes són que en períodes de temps determinats doncs es diu allò que se sap respecte al tema del canvi climàtic en tots els àmbits. Torno a dir, en tots els àmbits. El que se sap respecte al contingut de diòxid de carboni a l'atmosfera o de metà o d'òxid nitrós, de tot el que sigui, el que se sap respecte a l'evolució de les glaceres, el que calculen que pot passar respecte a la temperatura, el que calculen que pot passar respecte als corrents en el mar, o fins i tot el que calculen, també en parlarem al final de la xerrada, que pot passar respecte als conreus, per exemple, o respecte als assentaments humans. A vegades hem vist també notícies molt espectaculars que diu que, com que molts d'ells tenen procedència americana, que l'illa de Manhattan pràcticament quedarà negada l'any no sé quin. Doncs tot això és fruit, no a vegades d'inventives, sinó fruit de persones que amb uns determinats models ho calculen i que normalment, estan dintre d'aquest grup. I aquest grup, torno a dir, fa diferents informes en períodes de 5-7 anys. Se'n va fer un primer l'any 1990, després se'n va fer un segon el 1995,
Fruit d'aquest segon va tenir lloc una cosa que també hauran sentit, tot i que ara se'n parla ja molt menys, que era el protocol de Kyoto. El protocol de Kyoto era el primer intent de gestionar el tema del canvi climàtic reduint les emissions. No en parlaré gaire, però si després en el moment de debat volen que en parli en podem parlar, però això ja és una mica, de fet, és una mica obsolet des d'aquest punt de vista. Hi ha hagut un tercer informe del grup intergovernamental de canvi climàtic. L'any 2003 la Unió Europea va posar en marxa un mercat europeu d'emissions, una altra iniciativa molt controvertida, i podríem arribar fins aquí, que és el 2013-2014, que es va produir el cinquè informe d'aquest grup, és a dir, l'any 2013-2014 es va fer un resum de tot el que se sabia fins a aquell moment, i el 2015 hi va haver una gran cimera ambiental a la ciutat de París, on es va assolir un acord que en parlaré ara tot seguit, no? Un acord del qual estem vivint, mal vivint, això ja dependrà de cadascú com opini respecte d'això, però que s'està, diguem que s'està ara, estem en el període de l'acord de París. Fa pocs mesos ha sortit en l'acord de París, ara ho veuran a la propera transparència, bueno, ja la poso i després ja tornaré aquí, perquè si no, l'acord de París, a veure, posaré aquí i després ja tornem enrere. L'acord de París, l'objectiu principal de l'acord de París és reforçar el problema global del canvi climàtic, mantenir la temperatura global per sota dels 2 graus centígrads. Aquest és l'acord que en el seu moment es va aprendre. I poden dir, per què 2 graus centígrads? Bé, en el fons, encara que sigui una xifra, i sembla que sigui una xifra científica, en el fons és un acord polític. Van dir, bueno, ens hem de posar d'acord quin és el límit en el qual volem que la nostra atmosfera arribi. I llavors aquest acord, no només un acord polític, potser estic exagerant una mica, no? Però el que venia a dir, dic, bueno, posem-nos tots d'acord i intentem no sobrepassar aquest augment dels 2 graus centígrads en mitjana, en mitjana respecte al període preindustrial. En el moment en què es va assolir aquest acord polític, que ara comentarem amb més detall, hi va haver gent que va dir, home, però 2 graus és massa. 2 graus és massa. Hem de procurar anar cap a 1,5 graus. Però això que es va dir en el seu moment a París, l'any 2015, no hi havia, el grup aquest intergovernamental de canvi climàtic no ho havia considerat, no ho havia analitzat. I llavors això va fer, ara tornaré enrere, perdono per la tirada endavant i enrere de les transparències, això va fer que s'encarregués un informe sobre veure quines eren les possibilitats de limitar l'augment no a 2 graus, com era l'acord de París, sinó a 1,5 graus, i això va ser publicat encara no fa un any, farà pocs mesos. Passem una mica en aquesta la gestió, a veure la complexitat de l'acord de París. L'acord de París deia que cal disposar d'un nou full de ruta fins al 2020. Sabem que el 2020 és l'any que ve, és a dir, que és un full de ruta molt proper i que es va tenir, però que potser seria, ara ja tothom no parla del 2020, perquè el 2020 és l'any que ve, sinó parla del 2030. I llavors això és París, molt bé. I aquí sí que m'entretindré una mica. Això és una infografia, per vostè segur que, i també per mi, vista des d'aquí, una mica complexa d'analitzar, però simplement aquesta infografia la poso per mostrar la complexitat de les negociacions i els diferents punts de vista que davant del problema del canvi climàtic tenen, en aquest cas, els estats. Les conferències, la conferència de París, com les conferències que es diuen de les parts de les Nacions Unides, són conferències dels estats, i els estats van defensant les seves posicions en la mesura en funció dels seus legítims, i a vegades potser no tan legítims, però en qualsevol cas legítims interessos. No? I perquè vegin, simplement donar un tast a la complexitat, aquesta figura, això és una figura que va sortir a la revista Time i que vaig trobar que realment ho havien encertat des del meu punt de vista molt per explicar la complexitat. Els hexàgons aquests d'aquí corresponen a agrupacions de països. Agrupacions de països, algunes naturals i algunes potser no tan naturals. El judici de si són naturals o no els hi deixo a vostès, però agrupacions de països. Llavors,
la grandària de l'hexàgon en aquesta infografia correspon al nombre de països que hi ha a dintre d'aquesta agrupació d'interessos. I llavors els colors corresponen després a diferents aspectes que es tracten en les converses de canvi climàtic i la posició d'uns favorables a aquests diferents aspectes o no. Però perquè vegin les agrupacions aquestes de països, que es poden veure aquí, aquestes potser sí, aquí veuen aquesta d'aquí, correspon als països productors de petroli. Una agrupació de països de productors de petroli. I es poden imaginar que països amb unes economies particulars, com tenen les economies dels països productors de petrolis, en aquests dies tota la crisi que hi ha a Venezuela mostra una mica tota la... no té a veure amb el canvi climàtic, no? Però mostra una mica les tensions que hi ha respecte als països que tenen recursos reconeguts i possibilitat d'explotar-los respecte als recursos energètics. Per tant, tenen postures més o menys comunes. Aquestes serien els països productors de petroli. Aquí teníem la Unió Europea. La Unió Europea, que es caracteritza, aquesta sí que és, diguem, una agrupació natural de països, perquè els propis acords de la Unió Europea ja ho comporten, però que essencialment defineixen uns països tecnològicament avançats que tenen pocs recursos energètics i que, per tant, la seva pervivència d'aquest futur tecnològic i social avançat passa per una determinada política respecte als recursos energètics. Aquesta seria la postura. Aquesta d'aquí podria ser una mica anàloga, però no coincidim aquí. Aquesta se li diu el grup paraigua, l'umbrella group, és el de països desenvolupats però que no són la Unió Europea. Per exemple, hi ha Nova Zelanda, hi ha Austràlia, hi ha Canadà, hi ha els Estats Units, països desenvolupats però que no són la Unió Europea, en els quals la disponibilitat o no de recursos energètics és diferent, en tant uns com els altres. Aquest d'aquí és el grup de països en vies de desenvolupament. Se li diu el grup de 77 més Xina, però és fals, perquè n'hi ha 130 i pico. És a dir, no són 78, sinó n'hi ha 130 i pico, perquè s'han anat ajuntant. Essencialment, aquest grup de països són països en vies de desenvolupament, tot i que es pot qüestionar si en aquest moment Xina ho és o no ho és. Però és aquest grup. Aquí serien els països que es diuen els més radicals respecte a les seves exigències ambientals. Hi ha Mèxic, hi ha Suïssa, hi ha, no sé si Liechtenstein està per aquí. I finalment, un altre petitet, que aquest va sorgir com a conseqüència de la política francesa, dels territoris d'ultramar. França té nombroses o unes quantes illes en l'Índic, i sobretot en l'Índic, més que en el Pacífic, que són províncies franceses, algunes d'elles, que tenen una altra problemàtica totalment diferent. Són illes petites, moltes illes de formació volcànica, molt baixes de nivell, que algunes d'elles, amb l'ascens del nivell del mar, pràcticament la illa desapareix. I llavors els francesos, donada la seva capacitat diplomàtica, això van fer-ho molt bé, no dic que fos l'única cosa que fessin bé, però això ho van fer-ho molt bé, van aconseguir que aquest tipus de països amb poca repercussió a nivell poblacional i a nivell de producte interior brut, però que tinguessin rellevància en la negociació internacional. No? Bé, llavors, tots aquests països ja es poden imaginar que poden posar-se d'acord en el problema, que hi ha un problema, però difícilment es posaran immediatament d'acord en les vies de solució d'aquest problema. És obvi, no? És a dir, ja ens sembla el més directe, però dir d'alguna manera, si es considerés que es pogués arribar a un acord de que en pocs anys, vull dir, en 10 anys o en 15 anys, s'eliminés la dependència en combustibles fòssils, doncs certament aquests països em sembla que discreparien naturalment perquè no tenen una estructura econòmica, una estructura social que pugui assumir aquest canvi. No? I llavors aquí hi han aspectes, tots aquests d'aquí, que es veuen encara pitjor, perquè això encara es va bé, però això no es veu tan bé, doncs són aspectes que cada país, sobre la transparència, per exemple, això és l'aspecte de transparència. Què vol dir la transparència? Vol dir en les negociacions, si un vol negociar, per negociar i per assolir acords, què ha de passar? Que si jo em comprometo a una cosa, per exemple, a reduir les emissions,
doncs ha de ser transparent les emissions que jo estic fent, si em comprometo amb una altra. Perquè això dic, jo reduiré les emissions, però ningú sap o ningú té capacitat de verificar les emissions que jo faci, doncs aleshores hi haurà una situació de desconfiança clara. No? Llavors, per exemple, per la transparència, qui estan d'acord? Doncs els països desenvolupats. Qui no estan d'acord? Doncs els països, moltes vegades, els països no desenvolupats. En aquest cas, la Índia, la Xina, el Brasil, doncs posaven, ara ja no, però posaven moltes dificultats a la transparència, perquè, entre altres coses, ser transparents respecte d'això els comportava també unes inversions molt importants. No? Hi ha diferents aspectes. Per exemple, n'hi ha un que és, em sembla que és aquest, jo tampoc ho veig bé, que és aquest, l'esmento i és important perquè és una de les claus a assolir després acords, que és el que deien en anglès el lost and damage, les pèrdues, diguem, el mal i les pèrdues ocasionades. Això què vol dir? Que hi ha una sèrie de països que diuen, i majoritàriament aquests països són aquests, diuen, escolteu, estem d'acord amb la diagnosi del problema, però nosaltres no som els causants d'aquest problema. Nosaltres serem els afectats en aquest moment. Per què? Perquè el nostre desenvolupament ha estat tan precari fins ara que no hem tingut capacitat de produir aquestes emissions que en aquest moment estan causant aquest problema. Per tant, això ens fa mal i ens ha fet mal. I per tant, els acords que hi pugui haver han de tenir en compte aquest efecte. Clar, com observen, si observen aquí pels colors, quins són els que estan d'acord amb aquesta visió, aquests, qui són els que no estan d'acord, en principi, els causants del problema. No? Amb això només voldria que veiessin il·lustrades la dificultat, òbvia, d'aconseguir acords que lliguin, sobretot de cara a la perspectiva del que es fa. El protocol de Kyoto, he dit abans que no en parlaré, però va ser un exemple perquè va prendre una determinació amb una mesura molt concreta, determinada, que pràcticament després de la pràctica no es va poder posar a terme o no la van voler posar a terme els països. Bé, els objectius ja els he comentat. La gestió de l'acord de París, la diferència respecte de Kyoto és que, amb això és el que deia ara, a Kyoto van fer dos paquets de països, els països desenvolupats i els no desenvolupats. Els països desenvolupats s'havien de fer una reducció d'emissions determinada en un període de temps determinat. Els no desenvolupats podien fer-la, però no tenien cap mena d'obligació. A París es va seguir una dinàmica diferent, perquè el resultat de Kyoto era que pràcticament poca gent o pocs països van complir amb els acords que s'havien signat. I l'acord de París era diferent. I el diferent era que es va dir, d'acord, no ens posarem a fer un mecanisme determinat, cada país que faci la proposta d'allò que farà, d'allò que pot fer en funció de la seva dinàmica. I això no és tan lliure com el que els estic dient, però això recollia amb això que es deia National Determined Contributions, era unes contribucions que els països van declarar abans de començar la conferència de París i que portaven, ara ho veurem, portaven a una determinada situació, una determinada evolució sobre el contingut de l'atmosfera. Però l'avantatge que tenien que no tots els països havien de fer la mateixa mesura. Cadascú ho feia amb els ritmes que podia i de la manera que podia. Llavors, els acords de París comportaven també que aquests esforços d'aquí, aquestes contribucions de cada un dels països, cada vegada siguin més intensos, és a dir, cada 3 anys s'han de revisar i assolir unes declaracions que cada vegada mai poden tirar enrere respecte als compromisos assolits, sinó que sempre s'han de posar més exigents. Aquesta és una mica la gran diferència entre els acords que hi havia abans i l'acord de París. Anem a veure com anem respecte a això, respecte de París. Com anem? Si l'objectiu és no superar
els 2 graus centígrads, doncs voldria dir que cap a l'any 2100 les emissions, el creixement anual de les emissions de gasos amb efecte d'hivernacle ha de ser molt, molt petit, en gigatones. Això està fet en gigatones de carboni. No? És a dir, si ara estem aquí, vol dir que cada any, globalment, hem d'emetre menys. Globalment hem d'emetre menys. Eh? Si volem arribar d'aquí, on seríem ara, aquí, que seria l'objectiu pel 2100, l'objectiu dels 2 graus. Eh? Llavors, aquí pensa, diu, això és impossible. Eh? Això és impossible. Doncs, si volen arribar als 3 graus, seria aquesta via d'aquí. I si seguíssim més o menys, veuran un altre gràfic tot seguit, eh? Més clar, com fins ara, doncs potser arribaríem cap aquí. Això seria el creixement, seguir mantenint el creixement de les emissions cada any. El creixement de les emissions, mantenir el creixement, eh? No mantenir les emissions, sinó mantenir el creixement de les emissions, que són dues coses diferents. Això és el que està passant. Eh? Això és el que està passant. Aquí tenen també, pràcticament fins a l'any 17, el creixement de les emissions que s'ha anat produint. Això és taxa de creixement, eh? De diòxid de carboni mesurada, eh? No calculada, sinó mesurada a l'observatori de Mauna Loa, i es veu que si als anys 60-70 la taxa de creixement era aquesta, als 70-80 era aquesta, de 80-90 era aquesta, de 90-2000 era aquesta, la crisi econòmica lligada als anys 93-94 és responsable probablement que aquesta taxa de creixement disminuís una mica, i la taxa dels anys 2000 al 2010, malgrat la crisi econòmica dels darrers anys, va seguir augmentant. Eh? És a dir, que per tant ja es veu que no anem bé, eh? Que no anem bé. I que no anem bé es veu en aquest gràfic també. Eh? Aquest seria el gràfic de les emissions, estaríem més o menys per aquí, una mica més endavant. Si seguim com anem fins ara, ens situarem. Observin que ara no estem pensant de l'any 2100, eh? Això és l'any 2030, estaríem aquí. I si les coses volem que evolucionessin cap als 2 graus, hauríem d'estar aquí. És a dir, que bé, les coses no van com potser hauríem d'anar o com desitjaríem que anessin. Parlem, diem, gairebé la darrera part de la xerrada, de la justícia social, que entenem per justícia social, no que entenem per justícia social, quin aspecte respecte a la justícia social tenen aquestes dades. Això seria, pel 2030, les emissions per càpita que preveuen els països amb aquelles declaracions que els hi ha dit en els acords de París. Les declaracions voluntàries que he dit que es fan per arribar a això. No? I aquesta és l'objectiu que hauria de tenir el 2030. És una gràfica semblant a la que vèiem abans, que era global, aquesta és específica pels països. No? La grandària del cercle, l'àrea del cercle, és proporcional a les emissions. No? Per això són no emissions totals, sinó un aspecte que potser té més elements de justícia, que serien les emissions per càpita. És a dir, cada habitant de cada país, estigui on estigui, aquest habitant té unes emissions per càpita i podem pensar que és just que tothom tingui més o menys, amb uns matisos, no? També depèn de la climatologia, que tingui les mateixes. No? Llavors veiem que bé, per arribar a aquest objectiu, hi ha una sèrie de països que aquí gràficament es poden veure, que la Rússia, els Estats Units, Corea, tot Orient Mitjà, Japó, etc., que estan força per sobre en el 2030 per arribar, diríem, a una bombolla d'aquesta grandària. Torno a dir que són emissions per càpita, això. Això vol dir que cada rus, amb la previsió que té el govern de Rússia, a l'any 2030 emetrà, per les activitats lligades a la societat on viu, 12 tones de diòxid de carboni, cada rus. Cada americà, 10,9, i cada europeu està per aquí, sembla que és 4,7 o 4,2. És a dir, veiem que
ja segueix havent-hi una gran desigualtat i sobretot aquesta gran desigualtat on hi és, doncs observen aquí, això ho veuran també gràficament en un altre lloc, Àfrica, els africans estan emetent 0,9 tones, o es preveu que emetin l'any 2030 0,9 tones per habitant, a la Índia 2,1, tot i que la Índia està creixent molt i molt ràpidament, tot Amèrica del Sud 2,5, al sud-est d'Àsia 2,7, a Mèxic 3,1, etc. Això ja ens donaria una mica una imatge dels desequilibris, dels desequilibris que d'altra banda corresponen a desequilibris de desenvolupament social també. Hi ha una altra mesura, aquesta potser és la transparència més equívoca, aquesta no fa referència només al canvi climàtic, però també hi ha els objectius que se li deien d'una manera potser excessivament pomposa, els objectius del mil·lenni se li deien, no? Però els objectius del mil·lenni no pas per l'any 3000, sinó per l'any 2000, que feien de desenvolupament per assolir, per millorar en tots aquests aspectes que són molt bàsics, manca de pobresa, que no hi hagués fam, que hi hagués igualtat en l'educació, igualtat en la salut, etc, etc. Aquí hi ha una part que és d'acció climàtica, però és un sobre 17, que és molt petit. Però vull dir que això s'emmarca dins d'un problema d'equitat, d'equitat social o de justícia social, lligada a qüestions de desenvolupament. Però no ens apartem del canvi climàtic i seguim fixant-nos quina és la problemàtica realment associada a la justícia social. Això és d'un estudi del 2015 que diu una cosa molt, molt curiosa. És un estudi econòmic, no ho sembla, però és un estudi econòmic. I hem fet un estudi econòmic a l'engròs que diu que aquells entorns en els quals la temperatura mitjana anual no superi els 13 graus, aquells entorns on la temperatura mitjana anual no superi els 13 graus, l'economia funciona perfectament. És a dir, el producte interior brut, ja dic que és un episodi a l'engròs, no estan mirant si aquell país o aquell entorn té una economia basada en la indústria o té una economia basada en el servei, és un estudi a l'engròs. No? I tots aquells països que tenen un entorn en el qual la temperatura mitjana està per sobre els 13 graus, l'augment de la temperatura, el producte interior brut baixa. Baixa en un període de temps no anual, és en un període de temps més llarg. Llavors, què vol dir? Vol dir que veuen el percentatge aquí, el que indiquen els colors, el color blanc voldria dir no afectació, el color blau voldria dir augment del producte interior brut i el color vermell, com més vermell, doncs més disminució del producte interior brut. Per tant, el que està dient, aquest era el títol de l'article, que deia l'efecte no lineal de la temperatura sobre la producció econòmica dels països. I llavors ens dona aquest context que ens dona una vulnerabilitat respecte als temes de canvi climàtic. No? És a dir, ara tornaré a parlar, per tant, observin, per exemple, que una bona part d'Europa, i sobretot Rússia, abans he esmentat Rússia, no? I sobretot Rússia, doncs el canvi climàtic poden dir que és bo. I això el president Putin ho ha dit força vegades. El president Putin ha dit, escolti'm, per nosaltres el canvi climàtic ja en parlem, però a nosaltres ja ens va bé. Ja ho va dir-ho l'any 1995, em sembla, i ho segueix dient. Per què? Té raó des d'aquest punt de vista. No? Té raó perquè, en principi, l'augment de temperatura al seu país li produirà efectes beneficiosos. Produirà efectes beneficiosos. I això és comú, ja veuen, aquesta franja del món. Facin cas d'això, que això és Groenlàndia, que pràcticament no hi viu ningú. Però bueno, és així, no? I en canvi, aquí viu moltíssima gent, no? I aquí també hi viu moltíssima gent, i sobretot també hi viu moltíssima gent aquí. Un altre,
una altra, diríem, visió a l'engròs, no detallada, no és fruit d'una anàlisi microeconòmica respecte a què passarà en un país, sinó una visió a l'engròs respecte de les conseqüències del canvi climàtic. Aquesta també és una imatge gràfica també molt útil. Té dues parts, com ja es veu, la part A i la part B, que representen dues coses diferents, però van una mica en el mateix tema que estàvem parlant. La primera part mostra l'àrea dels països, ja veiem l'àrea dels països, lligada a la importància de les emissions. Com més emissions fa un país es veu com més inflat en aquesta imatge, en la imatge de dalt. Com menys emissions fa un país, la seva àrea es veu més reduïda, és molt gràfic. No? Per tant, veuen aquí el que ja sabem tots, quins els grans emissors, en aquest cas la Xina, la Índia, déu-n'hi-do, ja, els Estats Units, Europa, Europa. Observen que gràfic que Àfrica pràcticament no es veu, Amèrica del Sud no es veu. No? I en la imatge de sota, què es veu? Les conseqüències del canvi, les conseqüències, els efectes del canvi climàtic, com perjudiquen a la societat, els efectes, diríem, gravosos o dolents del canvi climàtic, no? Com afecten els diferents països. És molt semblant a la que hem vist abans amb els colors, però des d'una altra perspectiva. No? Llavors veuen que també Àfrica, doncs, en aquest cas, que pràcticament no té emissions, doncs, té aquest efecte. No? Els Estats Units, Canadà, Amèrica del Nord, Europa, què passa? Doncs els efectes del canvi climàtic. No vol dir que no n'hi hagi d'efectes, No vol dir que no n'hi hagi d'efectes, sinó que aquests efectes són, no incideixen d'una manera excessiva en la vulnerabilitat de la societat que està en aquests països. És una qüestió de vulnerabilitat, no d'absència d'efectes, Els efectes hi són. Però hi ha societats que són vulnerables a aquests efectes, com veiem la casa abans, aquella de New Jersey, era vulnerable a un huracà, Potser a Louisiana aquella casa no hauria estat de vulnerable, no? Doncs en aquest cas seria exactament el mateix. Vaig acabant. Un altre aspecte que també ens indica respecte a la vulnerabilitat i també d'una visió molt naïf, molt senzilla, però jo crec que prou il·lustrativa. Fa força anys, ara això ja no s'utilitza gaire, però fa força anys s'utilitzava com a descripció del nivell de desenvolupament d'una societat, el consum de l'energia elèctrica. Es deia, doncs aquest any ha anat bé perquè el consum d'energia elèctrica ha augmentat. I això no era un comentari que fessin els responsables de gestió de les companyies elèctriques, sinó era una visió genèrica. Llavors aquest gràfic intenta reproduir amb un índex molt senzill, que és l'índex de desenvolupament humà, és un índex de l'ONU desenvolupat d'una manera molt senzilla, que té en compte l'accés de la població a l'educació, a la salut i a l'alimentació. És un índex molt simple també, que va, aquest índex va de 0 a 1 i intenta correlacionar aquest índex de desenvolupament humà respecte al consum d'energia per càpita de cada país. Això, els diferents colors, els diferents símbols, representen diferents països del món. I, per exemple, aquest d'aquí representa Etiòpia, aquest Pakistan, aquest la Índia, etc. Aleshores, observin que aquesta gràfica té dues parts molt característiques. Una primera, que podríem dir aquesta zona, de l'esquerra d'aquesta ratlla que estic fent amb el cursor, i l'altra que va a la dreta d'aquesta ratlla. A l'esquerra, tots els països que estan, totes les societats que estan associades aquí, és cert que l'augment del consum per càpita d'energia elèctrica està associat a un nivell de desenvolupament més alt. Per tant, des d'aquesta perspectiva, podem dir és un bon indicador del nivell de desenvolupament de la societat que estem intentant descriure. I, per tant, és un aspecte positiu. Però observem que, respecte aquí, cap aquí endavant, l'augment de consum d'energia elèctrica no comporta un índex
de desenvolupament humà més alt. S'ha de dir que, com totes les coses simples, té lectures. Aquí em sembla que aquest està a Canadà. Canadà té un consum d'energia elevat també degut a les seves condicions climàtiques. No és el mateix viure al Canadà que viure a Itàlia o viure aquí a casa nostra, respecte a els requeriments d'energia per mantenir-se calents, diríem, durant l'hivern. Però sí que és genèric el fet que hi ha un moment que més consum d'energia no comporta més desenvolupament, és a dir, més qualitat de vida. Per tant, des d'aquest punt de vista es diu, bueno, les polítiques d'estalvi energètic, d'eficiència, que són polítiques en principi genèricament i objectivament bones, doncs són molt més lògiques d'aplicar en aquest entorn que no pas en aquest. No vol dir que en aquest no ho siguin també, però que les necessitats són diferents i que, per tant, en aquest entorn d'aquí, l'augment de consum d'energia elèctrica en principi es pot pensar que segueixi creixent d'una manera bàrbara, mentre que en aquesta zona no. Bé, parlem un moment d'adaptació. Què vol dir? Doncs això també en podem estar ben segurs. El canvi climàtic no té aturador. No té aturador. Serà 2 graus, serà 1,5 graus, en serà 3, però això ja no té aturador. Si ara tinguéssim, jo aquí tingués un interruptor i pogués desconnectar les emissions mundials en aquest moment, fem aquesta imatge, la temperatura seguiria augmentant. I l'efecte que tindríem és un efecte a llarg termini. A llarg termini vull dir més, un termini més alt que les generacions, que les nostres generacions. Vull dir, 100, 200 anys. És a dir, això no té aturador. Per tant, no estic dient que no s'ha de fer res, sinó que el fenomen no té aturador. Per tant, hem d'intentar que aquest fenomen sigui el més suau possible, el més baix possible, i la segona cosa, hem d'intentar adaptar-nos al canvi. Hem d'intentar adaptar-nos al canvi. Fem una mica de broma perquè els primers que s'han volgut adaptar al canvi és la publicitat de companyies de moda. I aquí veuen que si un es compra roba de la marca Diesel, doncs encara que Nova York s'estigui negant, doncs un pot vestir perfectament amb aquesta situació. No? Però si en canvi d'estar en aquesta situació a Nova York, estar a París i hi ha un clima doncs, com amazònic, doncs Diesel també li proporciona la roba que naturalesa. Bromes a part, Shell també va fer aquesta publicitat, aquesta és una mica més rebuscada, que diu, bueno, Shell, seguirem venent combustible, seguirem produint emissions, però no patiu, perquè nosaltres aquestes emissions negres tan lletges les capturarem i les enfonsarem. És una cosa, són unes tècniques que hi ha de captura de carboni, que no s'han consolidat ni molt menys, ni està clar que serveixin, però Shell, en principi aboga per això. No? I acabo amb 3 exemples, i ara sí que de veritat acabo, amb 3 exemples que són ja més, potser més reals, a banda de la publicitat. 3 exemples que un d'ells és la capacitat d'adaptació d'una empresa, d'una empresa, ja una empresa molt gran, però d'un grup d'empreses, el canvi climàtic, i que aquest grup d'empreses són un grup d'empreses productores de cafè. L'empresa principal que mou això és Starbucks, però no és l'única empresa. Per què? Perquè el consum de cafè a tot el món, tot el fet de cobrir el consum de cafè a tot el món, emplea al voltant de 100 milions de persones. 100 milions de persones, no la indústria pròpiament de manipulació del cafè, sinó de conreu del cafè, de comercialització d'aquest cafè a les grans companyies que després ens el venen a nosaltres o ens el prenem quan sortim d'aquí. Llavors, per què estan espantades aquestes companyies? Perquè la zona on es produeix cafè és una zona relativament estreta que abasta Amèrica Central, abasta la Índia, abasta Turquia, però és una zona relativament estreta. I han fet els seus números, primer, que Starbucks, en concret, pretén que els americans, està dirigit al mercat americà, els americans cada vegada beguin més cafè.
o que l'aigualeixin menys i, per tant, en consumeixin més. Però estan molt amoïnats. Per què? Perquè de cafès, essencialment, els que tenen un gran consum a nivell mundial són dos tipus de cafè, el cafè aràbica i el cafè robusta. La més qualitat és la planta aràbica, que és una planta que s'ha mostrat molt sensible als canvis de temperatura i als canvis d'humitat dels terrenys en els quals es conrea. Totes les previsions que hi ha un gràfic, aquest hi tornaré després, totes les previsions que hi ha, que és en una situació del canvi climàtic pel 2050, això són, tampoc ho poden veure aquí, però això són els diferents països, doncs la producció de cafè en aquestes zones disminuirà. Disminuirà. Aleshores, Starbucks i altres companyies de cafè, diguem institucionalment, estan desenvolupant uns projectes, ja porten uns quants anys, estan desenvolupant uns projectes de recerca de trobar maneres de conrear el cafè i entorns en els quals aquest cafè es pot conrear, condicions a l'hora de conreu, d'una manera oberta per a tots els pagesos, perquè aquesta és la concentració, diríem, agrària de la producció de cafè, està molt dispersa, per tant, no hi ha una única companyia que hi doni suport, sinó que n'hi ha moltes, no? Per tal de pal·liar aquesta disminució del cafè. Això seria, des del meu punt de vista, una adaptació institucional d'un sector econòmic. Podríem dir que pràcticament així a l'engròs és l'únic sector que en tot el món s'ha posat en marxa, el sector del cafè. No deixa de ser una mica curiós, com a mínim per mi. Llavors, això és que em poden dir, bueno, i per què passarà això? Entre altres coses, passarà això és perquè el nombre d'abelles que pol·linitzen les plantes del cafè en condicions de canvi climàtic disminuirà molt. Aquí representen el nombre d'abelles, d'espècies d'abelles, que seria el nombre d'espècies, és de 1 fins a 29, i això, el nombre d'espècies d'abella per hectàrea que tindrien. No? I veuen que el lloc on hi ha més hectàrees, el nombre d'espècies d'abelles que pol·linitzen és menor que no pas unes hectàrees en el qual el nombre d'espècies d'abella aquí que tinguin 23 espècies diferents d'abelles que pol·linitzen. És a dir, seria un problema de pol·linització. No? Aquest és un exemple, per tant, d'adaptació. El segon i penúltim és totalment d'un caire totalment diferent. Això, aquest senyor és un peruà que ha aplicat un exemple d'allò que els hi comentava abans de les converses del lost and damage, del mal i el pagament pel mal que s'ha fet fins ara en les condicions ambientals degudes al canvi climàtic. Aquest senyor viu en un lloc del Perú, en un llac que es diu, a prop d'un llac que es diu Palcacocha. M'ha costat aprendre'm el nom, Palcacocha. Llavors, aquest llac, l'any 1941, és un llac que està molt a prop, diguem, amb les estribacions dels Andes, i l'any 1941, per un terratrèmol i per unes condicions ambientals particulars, hi va haver una glacera que tenia sobre d'aquest llac que es va trencar, va literalment trencar-se aquest llac i 1.800 persones que vivien a la vall per sota del llac varen morir, això l'any 1941. No era el canvi climàtic, això, No era el canvi climàtic, però va passar això. Què és el que passa ara amb aquest llac? El que passa ara amb aquest llac és que les glaceres, ara no hi ha per un terratrèmol, sinó les glaceres que hi ha per sobre, tal com començaven les primeres transparències que havíem vist aquí, s'estan forent a un ritme molt superior al que havien tingut mai. I el llac està arribant, l'aigua del llac està arribant a un nivell molt més alt del que tenia fins i tot l'any 41. Què han hagut de fer el govern del Perú? Doncs fer proteccions. En aquest moment ja no viuen només 1.800 persones, hi ha una comunitat al voltant de 50.000 persones que viuen per sota del nivell de la vall del llac. Aleshores, el govern del Perú, què ha hagut de fer? Doncs augmentar les proteccions, diríem, augmentar la capacitat del llac, amb unes inversions molt quantioses en quantitat de diners. Llavors, què ha fet aquest senyor? Doncs aquest senyor
tampoc sabem bé què és el que el va il·luminar, doncs va presentar davant d'una companyia, la principal companyia alemanya d'electricitat, una demanda civil perquè aquesta companyia pagués la part que les seves emissions li corresponien de les emissions mundials de tot el món. Amb uns càlculs d'una organització lligada a les Nacions Unides, el càlcul de les emissions de l'activitat d'aquesta indústria era el 0,5% de les emissions totals. Per tant, aquest senyor ha presentat amb una demanda, amb un judici civil a Alemanya, la demanda perquè aquesta companyia li pagui el 0,5% de la despesa de l'adaptació en el llac. De moment li han donat la raó, curiosament. Li han donat la raó. I l'última transparència, que és potser la que ens dona també més ànims, no? És aquesta noia, té 16 anys, es diu Greta Thunberg, és sueca, i ha sortit també en els mitjans, aquesta ha sortit en els mitjans. Això és el fòrum de Davos que ha tingut lloc farà 3 setmanes, em sembla, o 2 setmanes. I és una persona que va qüestionar molt, em sembla, que com a mínim el pare, no ho sé, però la seva mare és cantant d'òpera, li va fer un càlcul a la seva mare de com la seva activitat de cantar òpera per tot el món contribuïa a les emissions de gasos amb efecte d'hivernacle. No sé quines conseqüències això ha tingut amb la relació mare-filla, però la qüestió és que aquesta noia, va fer diferents manifestacions davant el govern del seu país d'una manera pacífica, de tal manera que va sortir en els mitjans de comunicació i la van convidar en el Fòrum Econòmic de Davos. Jo diria que és l'esperança, també, l'altra també, però l'esperança de que les generacions que potser no tenen el pes o el bagatge a sobre dels muscles de allò que dèiem, els acords aquells dels països d'abans que fan tan anquilosada aquesta gestió, doncs aquest tipus d'iniciatives ajudin per tirar endavant el problema. Ara sí que és l'última, les conclusions. Doncs les conclusions, he posat 3. Per assolir els acords de París, aquests que no funcionen del tot, però que encara tampoc no els hem complert, quelcom ha de canviar, perquè fent-ho tal com anem malament. Mirar com es fa la mitigació, és a dir, la reducció d'emissions, és important, però ho és més saber com ens hem d'adaptar, perquè ens hem d'adaptar indefectiblement a una situació de canvi ambiental. I després, i aquí agafaria l'acord d'aquest exemple d'aquesta persona del Perú, s'ha d'arribar a acords sobre els mecanismes financers de reequilibri econòmic entre les diferents àrees del món per tal de poder dur a terme polítiques de pal·liació del canvi climàtic que siguin efectives. Molt bé, amb això acabo. Ara, si qualsevol de vostès té preguntes, comentaris, observacions, doncs ara és el moment, si volen. M'he passat 5 minuts de l'hora prevista. De fet, 4, perquè hem començat un minut tard. No? Doncs bona nit i moltes gràcies per haver vingut aquí.